Els supercomputadors s'han convertit en una eina imprescindible per a la recerca científica i per a l'enginyeria. La supercomputació ja es considera el tercer pilar de la ciència i la recerca no pot prescindir d'aquesta eina que multiplica la capacitat de càlcul i permet al sistema d'experimentació tradicional per simulacions. La demanda de superordinadors va en augment, però el consum energètic dels supercomputadors s'amenaça en limitar el seu creixement. Millorar-ne l'eficiència energètica és una necessitat i alhora un gran repte. Àlex Ramírez és l'investigador principal d'un projecte que es du a terme des del Barcelona Supercomputing Center i que té com a objectiu reduir aquest consum. L'objectiu del projecte és dissenyar una nova classe de computador que faci un ús més eficient de l'energia. I les tecnologies més eficients en aquest moment les trobem en la tecnologia de telèfons mòbils. El BSC ja disposa d'un preprototip de superordinador construït amb aquests components. Els primers resultats avalen la hipòtesi de Ramírez, tot i que encara cal introduir millores tant en l'arquitectura com en la programació.